A Plataforma per la Llengua tenim per objectiu aconseguir que el català sigui una llengua plenament normalitzada, d'acord amb la seva vitalitat, tradició i magnitud, que és d'una llengua mitjana. Alhora, hem d'aconseguir que els que l'utilitzem tinguem els mateixos drets que els altres parlants de llengües de magnitud semblants. Això inclou àmbits tan diversos com l'etiquetatge, el joc, el cinema, la justícia, els videojocs... Camps aquests on el català encara no està plenament normalitzat. A principis de 2016, amb 10.000 socis, vam començar la campanya Dona la teva veu pel català. Des d'aquí, volem agrair a tothom que ens ha enviat les seves fotos i vídeos la seva participació desinteressada en aquesta campanya, demostrant així que es pot promocionar i defensar l'ús de la llengua des de qualsevol àmbit de la societat. Alhora, volem encoratjar els que encara no sou ni socis ni voluntaris a que ens acompanyeu a acabar de fer del català la nostra llengua comuna, la nostra llengua de cohesió social. Gràcies.